Nosaltres venim de l'Escola Ferrer i Guàrdia i anem a explicar-vos una mica la nostra experiència. Vam començar amb la pregunta: quins ingredients utilitzem per fer pa? I el Mamadou ens fa una mica la presentació. La classe dels tabalets i dels traçors vam escollir el pa com a l'aliment bàsic per la nostra alimentació. El César ens explica una mica com va sortir la pregunta. Vam dir tot el que sabíem del pa i tot el que volíem saber. I d'aquí va sortir la nostra pregunta. Quins ingredients utilitzem per fer pa? Com no ho sabíem, vam fer una nota a les famílies perquè diguin quins ingredients utilitzen. El Gerai ens explica què van fer després. Després de fer la nota a les famílies, va apuntar en una cartolina groga els ingredients que van sortir: aigua, farina, sal, llevat, oli, etc. I la Nicole ens diu què van veure. Vam veure que repetien uns ingredients, que era l'aigua, la farina, la sal i el llevat, i vam buscar informació d'aquests ingredients. La gent ara ens parla de la farina. Que la farina és un cereal i és l'ingredient principal en la elaboració del pa. Està formada pel gluten, que són proteïnes, i midó, que són sucres. Hi ha tres tipus de farina de blat: per la rebosteria, de força per fer pa, i la normal de casa. Però amb els cereals necessitem farina sense gluten. Molt bé. La Blanca ens parla de que un dia vam fer farina. Un dia vam aixecar un volter, l'aixecar, vam separar la farina amb un colador, la vam tocar i va ser molt divertit. L'Edison ens parla de la sal, perdona, de l'aigua. De l'aigua vam descobrir que dissol el llevat i que ajuda en la fermentació. Però cal que l'aigua estigui tèbia. I la Fàntima es parla de la sal. Comprovem que sigui sal i la diferenciem del sucre. Ho fem provant la sal i el sucre. Ens informem que la sal dona gust i aroma al pa i el color torrat. Molt bé. Ara ens parlaran del llevat. Vam veure que és un fong, és un ser viu, fa la fermentació del pa i li agrada el sucre. I què van fer per fer pa? Mirem contes i vídeos, i el vídeo del Temu i la Tula ens ensenyen a fer pa i ens donen la receta. Però tenim un dubte, com s'infla el pa? Vam fer un experiment, vam posar 300 ml d'aigua tèbia i 25 grams de llevat. Vam enganyar el llevat amb 3 cullerades de sucre. Ho vam posar en una bossa de plàstic com si fos la massa del pa. La vam tancar i vam observar que al cap d'una estona la bossa se va inflar i es va fer un gas. I vam veure bombolles grans i petites que recordaven el pa de peixers. I vam fer pa? Un dia vam voler provar de fer diferents tipus de pa. Així que un grup va fer pa amb farina de blat. Un altre grup va fer pa amb farina de teix, que no té gluten. I un altre grup va fer pa assim, que és sense llevat. Ara us explicarem els passos que vam fer fins a aconseguir el pa. Explicarem el pas 1 i 2. Pas 1. Vam juntar els ingredients. Pas 2. Fem la massa. El 3 i el 4. Pas 3. Deixem reposar la massa. Pas 4. Fem els nostres pans. Pas 5. Cada grup posa
el seu pa en una safata i lo porten al forn. Pas 6. Quan ja està fet, lo deixem que se refredi i ens ho mengem. Molt bé. I després vam votar a veure quin pa era el que més ens havia agradat i... El pa que va sortir guanyador era el pa de farina de blat. El pa de cinc era molt dur. El pa de farina de tef no era bo.